I el govern diu que impulsarà la llei d'addiccions i la de protecció dels consumidors perquè es puguin aprovar l'any 2021. És una de les prioritats que es marca la Conselleria de Salut de cara a l'any que ve. En el darrer Consell de Salut de l'any, Patricia Gómez també ha destacat que es continuarà fent feina per potenciar una atenció primària més activa i propera, rebaixar les llistes d'espera i millorar l'atenció dels malalts crònics, a més de l'àrea de salut mental de les Balears. Assegura que, pel que fa al pla d'infraestructures, d'aquí a 4 anys s'hauran creat una dotzena de centres de salut nous a les Illes.